assetjar Jerusalem, siguis redimós, que ara ha vingut al cel una llum clara perquè il·lumini els pobles de la terra, ens ve a portar el goig de veritat, al assetjar Jerusalem. Ens hem aplegat, estimats germanes i germans, per celebrar l'Eucaristia. I avui commemorem el 4è aniversari de la dedicació d'aquest magnífic temple de la Sagrada Família. La bellesa de la nostra Sagrada Família és singular, és única en el seu estil. La posem al servei de la lluança, culte i glòria a Déu nostre Senyor. Crec en un Déu, Pare totpoderós, per la Santa Mare Església, pel Papa Francesc, pel nostre bisbe Lluís, por todos nosotros convocados en este domingo para conmemorar la dedicación de esta Basílica de la Sagrada Familia. preguem al Senyor. Germans, doneu-vos la pau. Nosaltres estimem aquest gest teu i el teu don. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant.